Em dic Maria José Ribas, pertanyo a la institució de La Salle i dins de la institució de La Salle formo part del grup de pastoral i de la delegació de Proide a Tarragona. Aquí a l'escola fem una campanya solidària que diem la Marxa Proide, que amb tots els alumnes de 5è, 6è i l'ESO fem una caminada de 14 quilòmetres i se recull per quilòmetre, tenen uns patrocinadors, recollim uns diners i van a un dels projectes. Bueno, jo ho veig des de diverses vessants. Una, la vessant educativa. Crec que és molt enriquidor, tant els que treballem aquí com els que estan fora. O sigui, els que fan projecte, nois, noies, companys que han fet el projecte, quan tornen te comenten que els hi ha enriquit molt i que han après més gairebé que el que ells han aportat. Llavors això és una part fonamental. I una altra part és els valors que els estem intentant fer entendre als nens de que ells poden fer moltes coses cara a altres companys que estan fora o altres nens o altres llocs amb els quals ells poden ajudar. Ajudar des de les seves possibilitats, des del que ells puguin fer.